que és un muntatge de tub de ferro soldat, i aquí és allà on hem de mirar molt bé les mides i la proporció que tindrà, espatlles, malucs, les cames i una mica el moviment de la peça, perquè això és l'ànima de dintre. A sobre d'aquest muntatge es comença a fer una mena de ninot, que serà el que aguantarà l'argila quan per poder-la modelar, no? L'argila que serà la superfície de la peça. És interessant veure l'ànima de dintre i després el següent pas, que seria aquest que estic fent ara. Aquí encara veiem també els tubs, que són visibles, i aquesta serà la figura de l'avi, del senyor gran. A partir de l'ànima de dintre de ferro anem posant papers de diari i malla per poder construir una mica el cos. O sigui, és una mica per donar-li el moviment, el volum que ja tindrà al final. Sempre ha de ser una mica més petit del que serà al final la peça, perquè a sobre hem de comptar que hi ha d'anar al gruix de l'argila per poder-la modelar. Llavors això és aproximat. El que passa que encara que sigui aproximat ha d'estar molt ben fet, perquè si hi ha errors després són molt difícils de corregir. Quan posem l'argila, ho fem per separar, vull que totes tres tenen moviment. No hem fet una peana junta, poden separar totes tres, per poder-les treballar per separat i juntament. Perquè després quan es passa la fosa de bronze, les figures s'hauran de fer a part. Una, dues, tres, fins i tot potser haurem de fer algun braç a part i tot. Per tant, és necessari que puguem separar-les i que ja les treballem separades, que no les hem de tallar després. I bueno, veiem aquí l'altre procés, que seria ja amb tota la malla posada, i ja definim bastant bé com serà l'escultura al final. Així es permet veure bé el volum real que tindrà i decidir una mica la posició del cap, de les cames, tot això evidentment es pot anar movent, i hi ha algunes parts molt més sòlides, que aquestes ja no es poden moure, però d'altres són els braços i tot això. La malla permet que puguis moure una mica i crear moviment i no haver d'estar patint per si va una mica més cap aquí, més cap allà al final, que puguis treballar amb l'argila amb comoditat. Mira la peça. Ara al meu costat, que soc petita, és molt gran, però en compte que hi ha un quilòmetre de sota de peana, i després també que val la pena que les figures siguin una mica grans, perquè quan estiguin instal·lades allà al passeig hem de tenir en compte que van a dalt d'una peana de 1,80 m, i per tant les peces es veuran molt amunt. Això també és un punt a tenir en compte, que la figura del nen i la cara del pare, que ara sembla molt petita, tindran una mirada una mica més per avall. S'ha de vigilar que de perfil, quan es veu de lluny, no es vegi que es tomben, però sí donar-los una mica d'expressió cap a davant, una mica de gest, perquè quan les mires des de sota les puguis veure bé.